Bon dia a tothom. Bé, a banda de donar-vos les gràcies per l'esforç de connectar-vos. Moltes gràcies. També moltes gràcies per les preguntes que mos heu anat fent aquests dies. De fet, una bona part de la xerrada l'he plantejada en base en aquestes preguntes que m'heu fet. És a dir, jo he dissenyat una xerrada com a molt pràctica, donant-vos unes pautes molt, molt concretes, unes idees molt concretes i que veureu en les coses el més clares possible. Hi haurà coses que encara no m'ho poden dur clares, perquè encara no hi estan, però bueno, la idea és que veureu en les coses el més clares possibles, d'acord? Mireu, jo vos explico una miqueta com hem organitzat la xerrada. Estan en nosaltres els tutors de batxiller del proper curs, en David Ulloa, na Trini Isbert i n'Ivan Núñez. També està en nosaltres l'orientadora de batxillerat, que és na Laura Bonatze, i la cap d'estudi general de centre, que és na Cati Fortesa. Jo normalment la xerrada de principi de curs, a un escenari normal, et faig de forma presencial tot primer i tot segon. El que passa és que per propòs d'atendre millor i si qualcú té dubtes i tal, el que farem és que he fet una xerrada ara a les 10 i n'he fet una altra després a les 12. Vos comento això perquè si qualcú després se volgués quedar, jo a les 11:30 aturaré un segon i enviaré el link a les famílies de segon de batxillerat i la ferraré aquí. Ho dic perquè si a les 12 no m'ho donàs temps, siguem moltes preguntes i tal, després a les 12 vos podríeu tornar a connectar a la xerrada de segon de batxiller, que al final jo vos explicaré l'organització de batxillerat. És vera que la de primer faré un poc més d'èmfasi en algunes coses i a la de segon un poc en altres, però l'estructura és la mateixa, d'acord? Jo xerraré, més o menys que ho hem planejat una milloreta, després vos passaré al gerent de l'escola, que també vos farà arribar una sèrie d'informacions. I finalment, torno a veure de paraula perquè me faceu arribar totes les preguntes que tingueu. També vos vull fer arribar el meu correu, per si no el teniu aquí apuntat, antoni.bosch@cide.es. El vos fer aquí per si en qualque moment teniu qualque dubte, i me podeu fer arribar tots els dubtes que tingueu, vos contestaré tan aviat com pugui, si hi ha qualque cosa que canvia, perquè al final una de les primeres coses que jo vos volia comentar és que jo vos xerraré com està la situació ara mateix en funció de tota la feina que hem fet durant l'estiu. Ara bé, com saben, la situació és canviant i pot ser que qualque cosa canviï respecte del que tenim ara. D'acord? Vos mantindrem informat via gestip i qualsevol cosa ho sabreu. D'acord? Si vos sembla bé, vos faré bé una primera part més protocolària, que faré bastanta via, que vos explicaré una miqueta del coronavirus i tal i el protocol d'actuació. I després ja ens entrarem a la segona part més detingudament, a l'organització del batxillerat del proper curs. D'acord? Molt bé. Dic-vos que, com sabeu, na Cati i la cap d'estudis ara projecta la presentació. Bé, a la nostra pàgina web vos posarem un vídeo on la doctora de l'escola, en Lourdes Hulbe, vos farà arribar les principals pautes de propagació del virus, les problemàtiques associades i les pautes d'actuació. D'acord, ella és realment l'especialista i ho farà d'una forma molt més didàctica que jo i el podeu veure i si teniu qualque dubte m'ho podeu fer arribar. Els protocols d'actuació sobre els quals s'han fet feina, bueno, hi ha tres tipus de mesures. Primer, unes mesures de protecció col·lectiva i individual, unes mesures de control de la pandèmia i unes mesures de distanciament físic. Molt bé, les mesures de control. Evidentment, són de sentit comú, ho sé, però bueno, és de vos he de dir. Evidentment, l'any que ve no heu de venir a l'escola, els vostres fills i filles no han de venir a l'escola si tenen qualque símptoma compatible amb el coronavirus o estan en quarantena. D'acord? Heu de vigilar l'estat de salut dels vostres fills i filles i la temperatura de forma diària i si apareixen símptomes durant la jornada escolar, hi ha un protocol d'actuació que vos farem arribar, que vos explicarem el primer dia i que ara vos diré una sèrie de pinzellades. Evidentment, tot passa, això ho vam dir, per el distanciament físic. Per tant, el que nosaltres hem fet feina és intentar evitar aglomeracions,
separació d'escales i fer rutes dins l'escola. Perquè la idea, com sabem, el virus, la principal forma de transmissió és per l'aire i hem d'assegurar unes distàncies mínimes. I, per tant, sempre hem d'intentar estar a més de 1,5 metres. D'acord? Això ho hem tingut en compte en els horaris, ho hem tingut en compte en els retons dels passadissos, ho hem tingut en compte en totes aquestes, pautes que anem fent feina durant tot l'estiu. D'acord? Molt bé. El darrer punt que tractaré així abans de començar l'organització pròpiament del batxillerat són les mesures d'higiene. Com vos he comentat abans, la idea és que van de venir a l'escola, vos heu de mirar els vostres fills, evidentment, i filles, s'han de mirar la temperatura, i han de venir a l'escola amb la mascareta posada. D'acord? Han de venir a l'escola amb la mascareta posada i han d'anar per els circuits que estan marcats. Hi ha una sèrie de fletxes, han d'anar per allà. Penseu que som molta gent i ho tenim tot molt organitzat, damunt el paper quadre tot, però evidentment, si no respectem tot el que posa en el paper, i de poden tenir acumulació, poden tenir aglomeracions, poden tenir problemes. Per tant, vos demano, per favor, que li faceu arribar als vostres fills i filles la necessitat de seguir les fletxes. La necessitat de seguir les fletxes perquè per un costat van uns, per un costat van els altres, i és una cosa que hem de respectar. També vos demanarem que dugueu un kit d'higiene bàsica on en som material escolar i una funda per la mascareta. D'acord? I una cosa molt important, una botella d'aigua. D'acord? Penseu que per normativa les fundes a l'escola, una de les coses que més hem de menester tant els professors com els estudiants, és beure molta aigua. I penseu que les fonts, per normativa, si hi ha una fonda com talli, t'han de tenir tancades. D'acord? Per tant, per favor, doneu a vostres fills i filles una botella d'aigua que la puguin anar emplenant. I un punt molt important, mascareta. Jo ara vos explicaré dins la classe, com funciona dins la classe i en funció dels escenaris que ara vos explicaré. Però els alumnes han de dur en tot moment, des que entren per la porta, però per el carrer també, evidentment, però jo ara estic centrat dins l'escola, han de dur la mascareta posada. D'acord? Han de dur la mascareta posada. Aquí teniu una sèrie d'informacions que, evidentment, aquesta presentació, com vos he comentat abans, estirà penjada la plana web i les podeu consultar tranquil·lament, a part del seu vídeo que ha fet na Lourdes i tal. Molt bé. I ara comença la segona part de la xerrada, la més de caire didàctic i pedagògic, que és que vos explicaré com hem organitzat el batxillerat. D'acord? Vos he subratllat aquí la primera frase perquè és el que mos hem plantejat molt clarament i que mos diuen les autoritats. Criteris sanitaris per sobre de criteris pedagògics. A nosaltres i a vosaltres i a tothom, evidentment, el que ens interessa és poder venir a classe de la forma més segura possible i minimitzar el risc. Tendir cap a un risc zero, que evidentment, com sabeu, és impossible, vist que entra en societat, però hem d'intentar fer el possible. Per tant, durant tot l'estiu, aquí a l'escola, hem fet feina, tot el claustre de professors, juntament amb l'equip directiu, hem fet un pla de contingència. Aquest pla de contingència defineix tres escenaris. Escenari A, escenari B i escenari C. El primer que vos he de comentar és que el fet d'estar un escenari o l'altre, això m'ho marcarà la conselleria. I això que vos he comentat dels escenaris ho han hagut de fer totes les escoles, és a dir, no nosaltres, totes les escoles. Ara bé, cada escola, en funció de les seves particularitats, ha definit un escenari d'una forma o un escenari de l'altra. Per què vos comento això? Vos comento això perquè així com ho tenim, és a dir, nosaltres, així com ho hem muntat, així com us diu la normativa, en principi se començarà amb escenari A. Però si aneu mirant els diaris contínuament i tal, com veus, hi ha bastanta probabilitat de poder començar amb escenari B. També vos he de comentar que el fet de fer feina en comissions i el fet de fer feina en grup mos permet rebre diferents idees i durant l'estiu anar fent feina. I vos he de confessar que el nostre escenari A per batxillerat i el nostre escenari B no té grans diferències. Sí que té grans diferències l'escenari C, però l'escenari A i B són bastant semblants. Un és més restrictiu, però és bastant semblant. D'acord?
També vos he de comentar que això són els escenaris que ha definit l'escola. Vos comento perquè un moment donat mos pot venir una normativa de conselleria o del govern central que mos digui això s'ha de fer d'aquesta forma i això, evidentment, invalidaria el que vos he dit ara. D'acord? Jo el que vos dic és com ho tenim a data d'avui. Penseu que la ràtio de batxillerat és una ràtio de 35 alumnes. A part, aquests 35 alumnes, com que van encadenats, se transformen en 40 i pico o qualque assignatura. Jo, per exemple, a part de ser cap d'estudis de batxillerat, som professor de geografia i l'any que ve a geografia tenim 43 alumnes, 43-44 en funció de les promocions. Evidentment, clar, el primer que tenim és que els criteris sanitaris van per damunt dels pedagògics. A unes aules de 54 metres quadrats, 55, 50, no sembla adient concentrar tanta gent. Això ho veiem tots. Per què? Perquè hem d'intentar fer el màxim possible per assegurar la seguretat dels vostres fills i evitar aglomeracions. Per tant, com ho hem muntat? I d'on ho hem muntat? Que l'escenari A i l'escenari B, els dos, seran semipresencials. Quan dic semipresencials, no me refereix a... me refereix a una presencialitat per tots. D'acord? Ara ho explicaré. És a dir, tothom vendrà a l'escola. El que no vendrà els mateixos dies. D'aquesta forma, aconseguim reduir ràtios. D'aquesta forma, aconseguim no concentrar tanta gent, que és el que mos interessa. D'acord? Com ho hem organitzat? I de cada classe se divideix en dues subclasses. Una subclasse A i una subclasse B. Quin criteri hem emprat? Hem emprat el criteri alfabètic. Més o manco, fins jo ja t'hem fet els grups, fins a la M, N, més o manco, a el grup A, i des de la M, N, cap a baix, a el grup B. Per tant, el vostre fill, per exemple, tutoria A. Els tutors en David Ulloa, per exemple. Tindrà dues subtutories, grup AA i grup AB. Correcte? Molt bé. Un grup vendrà dilluns, dimecres i divendres i l'altre vendrà dimarts i dijous. I cada setmana aquests grups aniran alternant-se. Correcte. Tota vegada haguem fet l'examen de setembre, jo vos enviaré via circular a l'Gestip, tal com he fet avui, vos enviaré una circular on vos diré es grup A a primer de batxillerat A i ja enviaré a primer de batxillerat A va des de el llinatge Bosch fins al llinatge Méndez. I el grup B va des del llinatge Méndez fins al llinatge Zabaleta, fins al final de la classe. I d'aquesta forma, vosaltres sabeu a quin subgrup anirà el vostre fill. Ara bé, ja sabeu venir. Llevat els que tingueu llinatges per enmig, més o manco jo vaig veure i totes les classes va més o manco per allà. D'acord? En principi, si no hi hagués res de nou, l'estructura serà semblant. Farem 3 setmanes d'avaluació i farem una programació d'exàmens. La idea és portar la feina dels vostres fills i filles de la millor forma possible. El que vos vull transmetre és que la classe se farà per tothom. D'acord? La classe se farà per tothom via Google Meet. El tutor, perdoneu, el tutor, el professor estirà fent classe. Imaginem-nos, una classe de 35. De 7 alumnes estiran a classe fent la classe presencial i de 7 alumnes estiran a casa connectats. D'acord? Però no és que se farà el temari per la meitat, el temari serà el mateix. D'acord? El temari serà el mateix, el que no ens hem de fer permetre, per molt que haguem de mirar per la seguretat, també hi ha la part pedagògica i hem de fer el possible per preparar els vostres fills i filles. Això ho hem de tenir claríssim. Al final, això que ens ha passat en el coronavirus és un tsunami, però tindrà una data. És a dir, això acabarà i tot tornarem al món que vivíem abans. I el que no hem de fer, esperem, ets una mamà que m'ha... I el que no podem fer és anar passant els dies. És a dir, hem de fer les coses el millor possible. Per tant, això, que les classes se faran d'aquesta forma. Ara bé, aquí hi ha una diferència substancial entre l'escenari A i l'escenari B. A l'escenari A, si qualque fill o filla vostra vol venir a l'escola, habilitarem una aula d'estudi. Una aula d'estudi on ell podrà venir, hi haurà d'una mascareta i podrà seguir les classes online. La finalitat d'aquesta aula d'estudi és per si qualcú de vosaltres no té possibilitat
de deixar el seu fill, o fia, no se fia, no vol, vamos, que vol, nosaltres li donem aquest suport. D'acord? Això seria un bon escenari A, vull deixar clar. Si fos escenari B, evidentment, escenari B implica que les coses no van bé, i com veus ara per el diari, les coses no van bé, i perquè començarem per aquí, tot i que no estigui tal, en l'escenari B no hauria aula d'estudi. D'acord? I l'escenari C seria un escenari tot online, on la meitat de les sessions se farien per videoconferència. Correcte, és a dir, jo la meva assignatura, professor de geografia de segon de batxillerat, 50% de classes, dues classes a setmana, com a mínim, online, i dues, pots online, pots amb un vídeo gravat, pots en petit grup online, pot ser de diferent manera, però nosaltres pots assegurar que un 50% de les sessions se faran per videoconferència. La idea, com veus, així com ho hem dissenyat el grup de professors, al final, la idea és que segueixin el més possible, d'una forma el més directa possible. Per tant, aquí va una miqueta la idea. Ens interessa que quan això s'aturi, tornar a reprendre la normalitat. I per això, ficam això de les 50 classes, el 50% de les classes per videoconferència. Per tant, com veus, escenari A o escenari B, que en principi pareix que són els dos escenaris més probables per començar, la gran diferència és aquesta aula d'estudi. D'acord? La resta és bastant semblant. D'acord? Molt bé. Anem al primer dia de classe. Primer dia de classe. Comença dia 10. Qui comença dia 10? Doncs comencen els subgrups A, és a dir, grup AA, el grup BA i el grup CA. Correcte. De les 9 a les 11 estiran de forma presencial amb el tutor. Correcte. I a partir de les 11, comencen les classes. Aquestes dues, tres, quatre primeres hores després de les 11, es demostrarem una miqueta d'assaig, de presentació de les assignatures, mirar que funciona bé el Chromebook, mirar que tothom té compte, que ningú tingui problemes. Molt bé. Dia 11, comença el subgrup B. D'acord? De 9 a 11, en el tutor, i a partir d'aquell moment, classe normal, d'aquella manera. I a partir de dia 14 de setembre, comencen les classes, comencen un dilluns. Començarà un grup, això que us haurà explicat el tutor el primer dia, d'acord, el dia de la presentació. Començarà dilluns, dimecres i divendres un grup, i dijous i dimarts un altre, i la següent setmana se van rotant, d'acord, d'aquesta forma. Això ja vol dir la organització que tenim muntada mentre tinguem aquesta situació. Això és un document viu i pot sofrir modificacions. D'acord, llavors, com tot el que sé i tot com ho tenim muntat en aquest moment. I aquí vos he posat una sèrie de normes que és un poquet semblant al que vos he comentat. Han de respectar molt les entrades, les sortides i les pautes de mobilitat per dins l'edifici. L'alumne ha d'entrar per la porta del pavelló a les 8 menys 10 i no es pot quedar en el pati. Ha d'anar directe a l'aula, on haurà el seu professor o professora. D'acord? No vos podeu quedar, és com una costum molt clara, que de ser ja jugant a bàsquet, jo era el primer que em quedava fent la xerrada d'atenció als alumnes fins que entràvem. Això són pautes que ens hem d'anar oblidant, d'acord? Però hem de fer un superesforç. D'acord? La pujada a les aules serà per lluit de vora l'entrada del pavelló. D'acord? És qui va anar al primer edifici, que és el de primer de batxiller. El de primer de batxiller, un segonet. Sí, vos he de comentar, en Cati Fortesa m'ha comentat la Cat d'Estudi General, que penseu que després se tanca la porta perquè després vendran els nostres companys de cicles formatius. Per tant, la puntualitat és superimportant. D'acord? I si no heu de venir un dia a classe i tal, és a dir, sempre vos demanem moltíssima informació, però aquest any vos demanem encara més. Per favor, aviseu-vos de qualsevol contratemps per poder actuar. D'acord? I l'estructura del pati serà la mateixa. D'acord, els nines de batxiller tenen un pati de 11 menys 10 i una a la una. D'acord, molt bé. Mentre estiguin a classe, ara ho posarem,
mentre estiguin a classe, els nens, no importa que duguin mascareta, però això ho explicarem. D'acord? Ara vos explicaré diferents escenaris. Dic vos que els alumnes que participin a l'extra escolar de diploma dual entrarien a les 4 menys 5, per la porta 8. D'acord? Per la porta del pavelló. Molt bé. Passa, Cati, per favor. Molt bé. Com vos he comentat, a l'aula d'estudi, això només és l'escenari A, d'acord? Ús obligatori de mascareta, que a més, si és quirúrgica, l'haurem de canviar cada 4 hores. Un obligatori inscripció, és a dir, això no és el curset de selectivitat que se fa els altres anys, que puc anar una assignatura en mans, és a dir, una de les coses que molt diu la normativa, és que només han d'estar a l'escola per entrar, sortir, és a dir, no han d'anar... Per què vos comento això? Vos comento això perquè si els vostres fills venen a l'aula d'estudi, han d'estar allà tot el temps, com si fos una classe. La normativa és la mateixa i tot és igual. De 8 a 10, aquesta aula d'estudi se faria l'aula de música i a partir de les 10 se faria la biblioteca. I torno a repetir, això també seria amb escenari A. D'acord? Si no se fes amb escenari A, no hauria aula d'estudi. Mireu, si començam amb escenari A, les classes a nins i nines han de dur mascareta tot el dia, tret de la classe teòrica, on estiguem tots allà a la classe teòrica, estan guardant el metre i mig, i en aquell moment, que són molt de moments, en aquell moment se pot llevar la mascareta. Però la mascareta s'ha de dur. Per què s'ha de dur? S'ha de dur perquè després, a un moment donat, anem a un taller, farem qualsevol cosa i no podem assegurar el metre i mig. Sortim en el pati, anem al bany. Per tot això, s'ha de dur mascareta. Correcte. I a l'escenari B, hem d'estar pendent del que mos digui. Sabem que en breu mos sortirà una resolució. En principi, jo vos crec que mos faran dur mascareta en qualsevol moment. Però això no vos puc assegurar ara. D'acord? Tornem a repetir. Escenari A. Mascareta, sempre, tret de la classe teòrica, de 50 minuts de classe teòrica, que estem allà asseguts i mantenint les distàncies, inclús si hem de sortir la pissarra, ens hem de posar la mascareta. Sí, començant amb escenari B, tot per indicar que haurem de dur mascareta tot el temps. Tot se farà de forma virtual, a no ser que sigui impossible, és a dir, si podem fer una tutoria, intentarem sempre fer-la virtual. Evidentment, pot ser que hi hagi alguna cosa presencial, sí, però penseu que al final és molt contraproduent perquè si mos infectant de qualsevol forma, jo ara faig una tutoria presencial, tal, estic deixant els meus alumnes de batxillerat de geografia sense professor. Per tant, hem d'intentar, sempre que se pugui, tot de forma virtual. I evidentment, com veus aquí, tots hem d'emprar a gestir. D'acord? Que, de fet, bueno, estic supercontent perquè veig que ho teniu per mà, constantment se va entrant gent i tal, és a dir que... Estic satisfet perquè veig que la cosa va per bon camí, que jo al principi passava pena i tal, i veig que funciona molt bé. De forma, a nivell pedagògic, emprarem la plataforma Google Classroom. D'acord? De fet, l'any passat l'emparàvem. El que l'emparàvem, professors més, professors menys, a partir d'ara tots els professors emprarem molt més el Google Classroom. Penseu que enguany tendim a fer molt més exercicis de forma online, a emprar menys paper. La normativa m'ho diu que hem d'emprar el mínim paper possible. Per tant, al final, la idea és que bé, se farà molta cosa de forma online, inclús quan estiguem de forma presencial a l'escola. Per tant, el que vos volia comentar és això, que tots a nivell de tutoria i a nivell de didàctic, tots els professors tindran aquest Google Classroom. D'acord? Molt bé. I ara el que farem dues coses. Jo ara donaré una miqueta de resposta a les preguntes que m'han fet els pares, que moltes ja té contestades, però que alguna que potser no tenia així, ara vos donaré resposta. I posteriorment donaré el punt de paraula al gerent, que vos farà arribar una sèrie d'informacions. D'acord? Mireu, un altre pic que agraït vos les preguntes que mos heu fet a les pares, a Pilar, a Maria Cruz, a la senyora Albertos, a Maria Gomila, a Carme, que mos heu fet preguntes referents al principi de curs. Jo he anat descontestant totes, d'acord? En cas que hi hagués un alumne Covid, tenim aquí unes aules d'aïllament,
D'acord? I aniria allà, cridaríem a sa família, a subgrup. Aquí ve una de les idees, per això han fet subgrups. Aquells 15, 16, 17 alumnes, no queda cap classe de més de 20, tots són menys de 20, quedarien confinats en quarantena fins que s'afirmés si allò és un positiu o no. I després faríem el que ens diguessin les autoritats sanitàries. Hi ha uns rastrelladors que fan una feina i ens dirien exactament el que han de fer. Això no seria una decisió que prenguessin l'escola. Nosaltres aplicaríem la normativa com no pot ser d'una altra, no pot ser d'una altra forma. D'acord? Allà també una Maria Gomila m'ha fet arribar la informació de si podrien fer qualque assignatura de forma online i qualcuna de forma presencial. Clar, i ara vols explicar com funciona. Penseu que al final, a batxiller, totes les assignatures són igual d'importants a l'hora de fer mitjana. D'acord? A més, l'assignatura, nosaltres aquí a l'escola anem per cadenes. Totes les assignatures se fan. I una de les coses que molt diu la normativa és que hi ha, hem de limitar el màxim el trànsit de persones dins l'escola. Aquí ve la finalitat per la qual ho hem de fer tot. Ho hem de fer tot de cop. Ara bé, tot de cop m'estic referint, hem de fer un horari. Correcte, totes les assignatures han de tenir la mateixa importància. Compte tant les matemàtiques com una específica, com la geografia, com la història, totes compten igual a l'hora de fer la mitjana. Després van ser activat i té un altre percentatge. D'acord? I finalment, una altra pregunta que m'han fet és perquè enguany no hi ha religió. Mireu, vols dir perquè no hi ha religió enguany a primer de batxillerat? Com se trien les assignatures? Nosaltres, els alumnes que han fet quart d'ESO, li vam fer una tria d'assignatures i se tria les assignatures que més surten. Com se fa? Se fa percentatge de gent que tria l'assignatura respecte del total de la gent que la podia triar. M'explic, l'any que ve tenim un grup molt gros de ciències, un grup mitjà de lletres i un grup petitó d'artístic. Correcte. Jo el que miro a l'hora de triar les assignatures és el percentatge de gent. Si hi ha 25 alumnes d'artístic, se mira sobre 25 alumnes d'artístic per sortir les assignatures. Si hi ha 50 grups de ciències, 50 alumnes de ciències, el percentatge sobre allà. D'aquesta forma, feim el més objectiu possible. Ens agradaria poder-les impartir totes. Evidentment, al final ja sé que vosaltres ho valorau, vostres fills i filles ho valoren, però nosaltres tenim una sèrie de recursos que al final són hores com us paga la conselleria i vos puc garantir que s'inverteixen totes. De fet, nosaltres tenim un batxiller que són tres línies i feim, a determinar casos a segon, arribem a fer 6 assignatures en tres línies. Això és un exemple d'hores que invertim. De fet, vos he de dir que nosaltres aquí a l'escola invertim més hores de les que ens paga la conselleria. A les llengües, fent millor també a català i a castellà de la que ens paga la conselleria. I a segon de batxillerat, se fa una hora més d'específica de les que ens paga la conselleria. No podem fer més, és a dir, invertim tots els recursos que tenim, ens agradaria fer-ho, perquè al final jo sé que quan surten totes les assignatures, tots estan més contents, evidentment. Si he de fer l'assignatura que em toca en segon, és diferent que la que em toca en primer. Això està clar. Finalment, dic-vos que les prioritats per aquest curs són tres i jo les tinc claríssimes. És a dir, la primera, la situació sanitària. És que estiguem el millor possible. La segona, que estigueu totalment informats. I la tercera, formeu-vos el màxim possible. Tota la informació que hi hagi via gestir, nosaltres vos farem arribar tot el que puguem. Intentarem millor fer molts pesats, que queden molts curts. Per tant, vos intentarem fer arribar tota la màxima informació. I vos dic, a lo millor vosaltres en un moment donat no aneu a caure una cosa que dius, ostres, no li havia demanat això. Me podeu enviar un email en qualsevol moment i jo vos contestaré molt de gust tot el que pugui, tot el que sàpiga. I si no ho sé, ho cercaré i intentaré contestar-vos. D'acord? I si vos sembla bé, ara dono aquest torn de paraula ara gerent, ara Juan Miguel Miró, i vos farà... i vos farà arribar una sèrie d'informacions referent a l'inici de curs. D'acord? Jo silenciaré el meu micro per no acoplar-nos. Hola, bon dia a tots. Bé, doncs vaig donar una sèrie d'informacions i algunes preguntes relatives als serveis per protocol de la conselleria en guany vos haurem d'enviar un formulari a través, un qüestionari a través de gestir perquè mos podeu contestar si voleu aquests serveis o no. Igual comentaré, jo és que estava, se m'ha solapat aquesta videoconferència amb una altra etapa educativa de primària i no sé exactament si algunes de les coses que comentaré les ha comentat ja en Toni, però bueno, si de cas, si m'ha repetit, intentaré ser breu. L'escola posa en guany a disposició l'adquisició de Chromebooks, de dispositiu Chromebooks per a aquelles famílies que el vulguin adquirir de forma totalment voluntària.
Nosaltres posarem dos dispositius de Chromebook, dos models, un més senzillet, que és el que empleen els alumnes de primària, i un de prestacions una mica superiors, que és el que empleen els alumnes d'ESO. Supos que el que us interessaria en aquest cas seria aquest, que és el que empleen els alumnes d'ESO i també els alumnes de batxillerat, també amb els carros que empleen d'ordenadors que van passant per les diferents aules i les comparteixen. Bé, aquest model d'ESO tindrà un preu de 455 euros i el model de primària tindrà un preu de 400 euros. Què inclou en aquest preu? A més del dispositiu, lògicament, inclou la garantia, una assegurança de 4 anys, incloent la rotura de pantalla, encara que la rotura de pantalla té una franquícia de 30 euros. Inclou també la configuració per part del nostre equip. Està encara, quan m'hi està encara intervenint a la xerrada de primària, farem una cosa. Farem un estona de paraula ara, mentre s'arriba. M'ho podeu fer totes les preguntes que vulgueu. I ja les contestaré mentre tu la intervenció primària comencen nosaltres. D'acord. Qualcú té qualque pregunta que m'ho vulgui fer? Qualque cosa que no hagi quedat clara? Me sents, Toni? Som en Juanmi. Juanmi, me sents? Toni, me sents? No me sents. Crec que no ara estan informant el Toni que estava xerrant. Tenim dos ordinadors en marxa al mateix temps, però ara està intervenint a la batxillerat, disculpeu. Bé, en principi crec que ja han informat a l'Antoni i continuaré. Us estava dient que aquests dispositius, aquest preu s'inclou en el dispositiu, la garantia, l'assegurança, la configuració per part del nostre equip i també, en cas d'avaria, la substitució d'un equip de cortesia mentre duri la reparació. Si volguéssiu comprar aquests equips, ja dic que això de forma totalment voluntària, se podrà comprar a la nostra pàgina web, a l'apartat de Tecno, Benéas Carrito. En els pròxims dies estaran disponibles. El termini d'entrega serà 3-4 setmanes, més o manco a partir d'ara. És el termini que m'adona el distribuïdor. Ara estan informant de les diferents etapes d'aquesta disponibilitat, d'aquesta possibilitat. I bé, quan tinguem totes les etapes que hagin fet les comandes, doncs faríem nosaltres la comanda total en el distribuïdor i ja vol dir 3-4 setmanes, més o manco un mes a partir d'ara, seria el termini d'entrega. Vale? Bé, després una altra coseta dels serveis que donem i que vos han de demanar per aquest qüestionari de gestió que vos deia. Assegurança escolar. Fins a aquest curs, pràcticament l'assegurança escolar venia per defecte, però ara per aquest protocol de conselleria mos demanen que les famílies han de dir si efectivament volen aquest servei o no. Què inclou aquest servei? Jo vos ho explicaré. En aquest servei nosaltres tenim la doctora, segur que tenim una doctora en plantilla, pràcticament tota la jornada lectiva. I també inclou, en el cas de qualsevol alumne ho necessiti, doncs, l'assistència hospitalària. Fins al curs passat era la clínica Juan Eda, a partir dels curs vinents és la policlínica Miramar. No sé si heu sentit que en la situació que tenim, els sindicats estan demanant que totes les escoles tinguin presència de personal mèdic o d'infermeria. La conselleria no té recursos per això. I nosaltres ho podem tenir, aquest servei, que pensant que és un valor afegit per als vostres fills, podem tenir aquest servei si la majoria de les famílies subscriu l'assegurança escolar. Actualment, l'assegurança escolar hi ha un percentatge molt alt, gairebé 99% de famílies que ho tenen i, lògicament, amb aquest percentatge podem donar aquest servei. Nosaltres el que vos hem de demanar és que ens mesurem de les possibilitats. Som conscients que la situació no és fàcil, però ens mesurem les possibilitats. Vos volem demanar si, per favor, podeu subscriure aquest servei quan vos enviem el qüestionari pues, per poder continuar donant aquest servei als vostres fills. Pensant que és un valor afegit i que la veritat és que molt d'alumnes cada dia van a ser doctora, alguns per assumptes més lleus, alguns per assumptes més greus, però pensant que com a escola és un servei que és important que puguem continuar donant. Això per una banda. Per una altra banda, l'aportació de les famílies per les millores. Qualcun de vosaltres ho coneixeu com a aportació, aquest concepte, qualcuns altres li doni les millores. És aquesta quantitat que fins al curs passat, fins al confinament, que després ja la van deixar de cobrar, eren 16 euros, i per aquest curs l'han reduïda a 14 euros. Això és una quota mensual. Ara, que dic, el preu de l'assegurança escolar, se m'ha oblidat comentar que el preu és una quota única de 26,45 euros. 26,45 euros. Això és l'assegurança escolar. Tornant a les millores, l'han reduïda de 16 a 14 euros. Això és una quota mensual. Molt més baixa que altres escoles, com les altres escoles concertades són 50, 60, 70 euros. I què feim amb aquesta quantitat?
Pues jo us ho explico. Nosaltres som un col·legi concertat, s'aconseguiria molt pagar el salari dels professors i ens donen una partida per despeses de funcionament. És una partida que és totalment insuficient per al nivell de servei que nosaltres estem donant i, a més, que està congelada des de fa més de 10 anys. Doncs, per poder continuar donant el nivell de servei que donem, espero que vos demanem aquesta aportació. A títol informatiu, què feim amb aquest dobbes? Pues millorant la dotació d'aula de totes les etapes, el material d'aula, ordinadors, projectors, calefacció, aire condicionat, coses que poden parecer bàsiques però que no estan obligats a donar i les poden donar gràcies a aquesta aportació. Equips informàtics per als alumnes, tablets i ordinadors que se compren les diferents etapes, aquest carro d'ordinadors que vos deia, que van passant per les diferents aules, cada any en comprem més. També renovant periòdicament tot l'equipament informàtic a totes les escoles, els ordinadors que hi ha fixos a les aules d'informàtica, també. En alguns casos, no sempre, però especialment a batxillerat, substitucions de les baixes que no ens cobreix la conselleria des del primer dia. En alguns casos, la conselleria no cobreix les baixes fins als 15 dies que el professor està malalt. Nosaltres, no sempre, però en situacions que entenem que és imprescindible, necessari, les cobrim des del primer dia. També, encara que ara potser vosaltres esteu a batxillerat i això és per unes etapes més primerenques, orientadors a les etapes que no cobreix la conselleria. Com, per exemple, infantil i primària, la conselleria no me'l dona orientadors, nosaltres en tenim. Auxiliars de conversa, també, de llengua estrangera. Desdoblaments segons quines assignatures. Tot això ho poden fer, encara que en guany la situació sanitària possiblement s'haurà de fer una mica diferent, però és el que fem habitualment amb això. També la millora contínua de les instal·lacions, dels patis, de les zones esportives, del teatre, el personal per atendre alumnes amb mobilitat reduïda. Per exemple, la conselleria en espai a una persona, en tenim tres. Després, en guany, per la situació que tindrem, hem de posar molt més personal de supervisió de patis, perquè els alumnes puguin mantenir, o per controlar i supervisar que els alumnes puguin mantenir la distància de seguretat, no se mesclin, no vagin on no han d'anar. Després també hem de reforçar moltíssim la neteja, perquè us faci una idea, fins ara, a part del servei de neteja que teníem un cop acaben les classes cada dia, teníem una persona de retén, un servei electiu, una persona de neteja. Enguany en tindran 5. Penseu que les aules s'han de desinfectar cada vegada que una aula hi hagi un canvi d'usuaris o un canvi d'alumnes, les aules s'han de desinfectar. Els banys s'han de fer nens com a mínim 3 pit per dia, els vestidors, els espais, etcètera, etcètera. Pues fem aquest increment de dotació de neteja molt important. Les tonelades de gel hidroalcohòlic que haurem de comprar. És veritat que s'aconseguiria molt d'una petita partida per comprar aquest gel hidroalcohòlic, però no basta ni per pipes. Pensau que els nens, segons les instruccions, s'han de rentar les mans, ja sigui en sabó o en gel, fins a 8 pics cada dia, quan arriben a l'escola, quan han de berenar, quan se tenen al pati, etc. Fins a 8 vegades en el dia. Multipliqueu això per 2.150 alumnes que tenim a l'escola, doncs mireu la quantitat de gel hidroalcohòlic que haurem de comprar. I després, encara que vosaltres ara ja batxillerà, possiblement no afecti la gran majoria, però també hem hagut que desdoblar el menjador per reduir l'aforament i poder mantenir les distàncies. El menjador habitual continuarà amb menys alumnes i hem habilitat un espai en el pati cobert d'uns 300 metres quadrats també per poder mantenir el servei de menjador amb els horaris previstos i amb les distàncies de seguretat. I també ens implica contractar 5 persones més. Tot aquest servei, pensant que són valors afegits per alumnes, el poden donar si comptem amb la vostra col·laboració de les millores. No t'ho insistia, sabem que és una situació difícil, que moltes famílies estan passant dificultats. Hem ajustat en el màxim les quotes i en la mesura de les possibilitats vol demanar que pugueu fer front en aquest concepte. I finalment, la quota de material. També és una quota única de 20 euros. ¿Vale? Què donem amb aquests 20 euros? Això dona, entre altres, quan se dona llendes, se dona les fotocòpies de les diferents assignatures i també se dona el material col·lectiu que se fan en servir a diferents assignatures que no es fan comprar a cada alumne. No el material individual com a infantil i primària, que sí que se li donen els quaderns, els bolis, els llapis, els rotuladors, etc., sinó que és material col·lectiu que empleen els diferents alumnes i no se'l fa comprar a cada alumne el material. Per insistir, també és una quota molt ajustada de 20 euros, és una quota única, no és mensual, sinó és una quota anual. Bé, aquests conceptes, bàsicament millores, aportació per millores, assegurança escolar i quota de material, vos enviarem els propers dies, possiblement demà, aquest qüestionari via gestit perquè el podeu respondre. El dels Chromebooks estarà disponible a la pàgina web,
Si el vulgueu comprar, el podeu comprar allà. I bé, crec que no hi ha cap tema més que vos he de comentar. Si després hi ha qualque pregunta que hagi de respondre jo, ja tornaré a prendre la paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Juanmi. Mireu, si qualsevol de vosaltres té qualsevol pregunta, me la podeu fer. I si la voleu fer un altre moment, que me podeu enviar un mail quan trobeu, per això està. Si qualcú té qualque pregunta, que me demani ton de paraula per aquí, que posi jo, i així ho veuré, que no se me passi que pengi qualcú. Hola, yo sí que quería hacer una pregunta. Si sí, los niños van a tener que hacer días en casa, días en el colegio, para evitar que los niños que van en transporte público al colegio y que cogen tren y bus tengan que pasear tanto libro, ¿pueden llevarse sus ordenadores y tener los libros en casa o en el colegio a fin de no pasear el material diariamente? Sí, nosotros en el colegio sus hijos e hijas tienen una casilla y pueden introducir ahí, pueden guardar. Desde el primer día de clase les damos esa casilla, han de traer un candado, esto se lo explicará el tutor o tutora el primer día de clase y pueden meter ahí lo que consideren. Yo lo que no dejaría son tema portátiles y tal. Es decir, está seguro, pero bueno, a ver. Está segura hasta que deja de estarlo, está segura, está cerrado, las clases quedan cerradas. Pero bueno, no sé si un ladrón profesional lo arreglaría, es decir, pero sí, libros y tal lo pueden dejar sin ningún problema, ¿eh? No se preocupe. Vale. Perdón, mi email está, no es así como ha puesto Katy, un segundito. Es antoni.bosch@cide.es. No pasa nada. Katy, que como me llama Antoni, no, pero mi email es antoni.bosch. Hola. Hola. Hola, ¿te sent? Sí, ¿qué tal? Buenos días. Bueno, primero, daros las gracias por el esfuerzo que estáis haciendo todos. Muchas gracias a vosotros por reconocerlo, muchas gracias, se agradece.